Benvolgudes i benvolguts. Des de la Sala Noble de l'Ajuntament de Montgat, en aquest any tan especial i diferent, us donem la benvinguda a tots i a totes, on celebrarem, d'una manera virtual, aquest acte literari que arriba a la seva 37a edició. Malgrat la situació que estem vivint des de fa uns mesos, no hem volgut deixar perdre aquest esdeveniment i us agraïm de tot cor que hàgiu continuat participant. Gràcies precisament a aquesta participació heu fet possible que la mostra literària d'enguany continuï ben viva malgrat tot. Agrair a les escoles Salvador Espriu i Mireia i a la resta de participants els esforços realitzats en la distància perquè aquesta participació no defallís. Volem fer arribar el nostre més sincer agraïment al jurat que cada any col·labora desinteressadament en fer possible aquest acte. Gràcies a la senyora Patricia Rodas, directora de la biblioteca. Gràcies a la senyora Esther Cribillers, professora de l'Escola d'Adults Timó. Gràcies a la senyora Georgina Quillet, tècnica d'Educació, Joventut i Comunicació del nostre Ajuntament. Gràcies al senyor Jordi Rodríguez, component de l'entitat Òmnium Cultural de Montgat. Gràcies al senyor Alfred Matamala, president de l'agrupació sardanista de Montgat i amant de la poesia. Tots ells formen el nostre estimat jurat. Així doncs, ara només queda passar la paraula a l'Alba Dunyó i al Marc Lorenzo, que ens llegiran uns fragments de les obres guanyadores i ens diran a continuació qui han estat les guanyadores o els guanyadors. Concurs literari Montgat 2020. Modalitat prosa. Categoria A, segon premi. Hi havia una vegada un nen que es deia Charlie. Era un nen molt llest i un gran inventor. Un dia va inventar una màquina del temps. Era una màquina que podia portar-lo al passat, al futur i al present. Un dia en llevar-se, es va trobar que no podia anar a l'escola. Els pares li van explicar que hi havia una malaltia que es deia coronavirus. El nen es va posar molt trist, però va pensar que podia viatjar amb la seva màquina. A la nit es va despertar, es va vestir i va agafar la seva màquina i va viatjar al futur i va anar a veure un doctor molt famós per demanar-li la cura. Charlie i la màquina del temps. Paul Izaga Martínez. Categoria A, primer premi. Hi havia una vegada un nen que es deia Joan a qui no li agradava res reciclar. En una altra part del món hi havia una nena que es deia Clara que tampoc reciclava. Llavors, els dos nens van anar a una casa rural a passar uns dies i després d'allotjar-se, els seus pares els van obligar a anar a tirar la brossa. Aleshores els dos van fer el mateix. Van tirar tot el plàstic. Però una brossa màgica se'ls va empassar. Els dos nens es van quedar sorpresos, no sabien què fer, perquè se'ls havia empassat la brossa i no sabien on estaven. Era un país tot diferent, on hi havia gent estranya que no reciclava. La brossa màgica. Leo Serra Garcia. Categoria B, segon premi. Hi havia una vegada dos germans, un noi i una noia. El noi es deia Oriol i la noia Daniela. Estaven buscant un joc en les golfes de la seva casa i la Daniela va trobar un cofre que era del seu avi. Al costat hi havia una espasa que posava segle XIV i un diari. En obrir-lo, la Daniela va llegir 23 d'abril de l'any 1351. No va llegir res més. L'Oriol va obrir el cofre i tots dos van aparèixer enmig del pont Vecchio de Florència. No veien ningú al carrer, però al final del pont van veure una gran foguera on s'estaven cremant llibres, roba
estris de persones, i hi havia un nen plorant al costat de la foguera. Els germans del segle XIV. Jordi, Galea, Arcallades. Categoria B, primer premi. Estimat diari, d'aquí un mes i un dia és l'aniversari de l'Eudald, però el problema és que no sé què li puc regalar. Ja ho tinc! Va interrompre l'Eudald. Ah, Què fas? quin ensurt! Podries trucar a la porta! Per què si és la nostra habitació? És veritat, ho sento. No passa res. Però ara pots anar, sisplau, a l'habitació de jocs? Per què? Perquè estic escrivint al meu diari. Val. Però després vens, eh? Sí, i tant. Doncs seguim. Li puc regalar... Li puc preparar una festa a casa seva, on vivia abans, i arreglar el jardí perquè així pugui estar feliç i no sentir-se malament. Veuràs que content es posarà. Cada dia aniré ben d'hora a casa seva per plantar llavors. I també començar a regar. En marxa. Comencem demà. Un jardí nou. Lola Errando Aire. Categoria C, segon premi. Aquell dia, el sol entrava a la meva habitació com una tarda assolellada d'estiu. El cel era clar, no hi havia cap núvol a la meva vista. Només podia escoltar les ones que xocaven contra les roques afilades de la badia. Vaig mirar l'hora al rellotge que hi havia a la tauleta de nit i marcava les 9:10. Necessitava sortir de casa. D'acord amb el meu subconscient, vaig agafar la bicicleta que hi havia repenjada en la columna del garatge i em vaig dirigir cap a on provenia el soroll de la marea. Igual però diferents. Erika Escobedo Padilla. Categoria C, primer premi. A primera hora del matí, després de passar la nit amb ella, havien decidit trucar al 061 per demanar que els enviessin un metge. En Pau no millorava, al contrari. Havien estat més de 8 hores esperant-lo, i en veure que no arribava i que cada vegada estava més neguitós per les dificultats respiratòries, la Mar va tornar a trucar explicant quin era el seu estat i directament van dir-li que sol·licitaven una ambulància. No els va fer falta posar la sirena perquè no hi havia trànsit. Era a primera hora de la tarda, però la ciutat semblava dormida. No hi havia ningú pel carrer. El món s'havia aturat forçosament. La Covid-19 havia imposat la seva llei. Maleït lladre. Helena Jové Bonet. Categoria D, deserta. Categoria E, segon premi, deserta. Categoria E, primer premi. Mentre rento els plats en pilot automàtic, és a dir, sense posar-hi cap tipus d'atenció conscient, em volen els pensaments intentant refer el somni amb la Lola. Carícies, petons desenfrenats, salts al sofà, música, ric en veu alta. Tant de bo fos cert. Suposo que la barreja d'emocions i experiències de la nit anterior van fer que sorgés un somni on confluïen memòries reals i fantasies. Ai, la Lola. Somric de sentir-la en la meva imaginació, la seva pell suau que jo tocava quan ballàvem sobre el sofà.
I hi havia més persones al somni. Ballàvem la Lola, jo i la Belén. Una de les altres dues cantants, sí. Déu-n'hi-do. Estic sorpresa amb la meva capacitat de crear somnis. Espera. Hi havia un noi, també. No aconsegueixo desxifrar qui. Somnis i records d'una nit incerta. Cristina González Fernández de Liencres. Modalitat de poesia, categoria A, segon premi. Al novembre del 2019 van descobrir un virus nou. Covid-19 li van posar i es va començar a escampar. Deien que una grip semblava i a la Xina s'espantava. Fins aquí va arribar i a tots ens va confinar. A l'escola no podem anar, però no deixem d'estudiar. Classe online estem seguint i no ens estem avorrint. Abril. Carlota Alonso Guerrero. Categoria A, primer premi. Els conills salten i mengen, corren i mosseguen. Són molt petits i també molt bonics. Són una mica salvatges i viuen a la muntanya. Però si els tens a casa, són la canya. En Mike és el meu amic i jo ben contenta estic. Desitjo que us hagi agradat el poema del meu estimat. El meu conill. Júlia Montferrer Alarcón. Categoria B, segon premi. Hi ha molta gent que salva vides de bata blanca van, herois i heroïnes, ments inquietes i curioses, sempre investigant. Volen saber el perquè de les coses. Els apassiona la ciència, el càlcul i les operacions. Tenen la virtut de la paciència, infinita intel·ligència, ens desperten emocions i marquen la diferència. Misteris volen desxifrar per ajudar la societat. Moltes malalties curar i les persones salvar. Sempre amb molta responsabilitat. Han nascut per ajudar. Persones solidàries al costat nostre sempre estaran. Mans extraordinàries, idees revolucionàries, un exemple que altres seguiran. El valor de la ciència. Júlia Pastor Valero. Categoria B, primer premi. Per mi el mar és font de tranquil·litat, on veus un altre món aïllat de la realitat. Sota el mar hi ha un paradís on milers de peixos habiten dia i nit. Però des de que vam arribar l'estem destrossant, milions de plàstics i deixalles han de suportar. Peixos, balenes i tortugues han de lluitar contra aquesta catàstrofe i poder sobreviure. Si tots posem de la nostra part, podrem tenir un gran oceà. Només cal ser respectuós i amb la natura curós. El mar. Biel Domingo Font. Categoria C, segon premi. Una tarda de primavera et vaig deixar anar, però ningú com tu he tornat a trobar. I tots aquests mesos m'he estat castigant per deixar anar un amor que m'estimava tant. Des de que em llevo al matí fins que me'n vaig a dormir, ets un pensament constant que no s'atura ni un instant. Vaig dir que era una història passada, però he tornat a caure. I és que en la teva mirada s'hi reflecteix un mar d'esperança. Per què no puc viure sense deixar de pensar en tu? Necessito fugir d'aquesta eterna solitud. Et trobo a faltar, t'anhelo cada dia. Torna al meu costat i continuem la fantasia. El meu cor ara té les ales tallades per haver posat punt i final a un conte de fades. Conte de fades. Clàudia Mosseguí Marinelo. Categoria C, primer premi.
2 anys sense veure't i no trobo faltar la teva dolça mirada. 2 anys sense veure't i no em tens gens preocupada. Per què serà? Em pregunto tan atabalada. Per què serà que no em tens gens obsessionada? Pensava que necessitaria estar al teu costat i que em costaria acomiadar-me dels teus braços, que tu i jo no seríem capaços d'estar separats encara que fossin 2 passes. Ara que ja no m'acompanyes al viure, és el moment en què em sento més lliure. Ara recordo aquells temps i veig tot el que he perdut, sense sortir. Descobrir noves idees i aventures, sinó estar al costat d'una persona que jo considerava important, quan, al cap de res, ja s'estava esfumant. 2 anys. Martina Yagüe mira el peix. Categoria D, deserta. Categoria E, segon premi. El teu últim alè. Les mans de vidre i la mirada gèlida. Se t'han endut. Però no les memòries, immòbils. L'olor de mantega i poma, el so dels teus dits entrellaçant-se en el meu cabell, la televisió de fons com un murmuri i el fum del cigar de l'avi en l'habitació. Casolà, com ho eres tu. Sabates vermelles i cabell blanc, música de ràdio, faldilles ambulant ballant entre atifells de cuina, balcó farcit de plantes i flors que ara gotegen, fotografies del passat que amaguen vida, una plena, gloriosa, complexa i valenta que s'omplien de color quan les narraves. No cauran en l'oblit. Les rialles entre història i història. La que tu has fet, l'empremta que has deixat. En la mare hi vius tu i jo en ella. Àvia. Marta Lopera Mármol. Categoria E, primer premi. Mar, mariner, marejol, marinada, marítim, maró, llentia obligada per la gent que estima el que rugeix, banya, bressola i de vegades mata. Cor que acull a les sirenes, el déu Neptú, el salmó, tauró, dofí i bacallà, passeig de vaixells, barques i bergantins que acompanyen el cel i en regalen el seu menjar. Mar que gaudeixes de l'alegria del nen, omplint de gatzar a l'estiu i de joia al gran, paraules amb sabor a sal, que porten les onades tot ballant. Si no et coneixen els de terra endins, quan posen els peus a remullar, queden tan enamorats que ja no se'n poden anar. La teva blavor m'ajuda a amagar aquell dintre fosc i a oblidar la tristor del meu cor. Ja no sé viure lluny i no tenir-te a prop l'endemà. Tast de natura. Mar Lacoma Ferrés. Modalitat microrelats. Primer premi. Llençols al balcó i matins de forn. Diumenges de paella i sol. Tresor amagat, xipolleig i bronzejat. Nits de plata. Sorra de foc. Poble i mar. Marta Lopera Mármol. Una vegada, coneguts les guanyadores i els guanyadors, sol resta felicitar-vos a totes i a tots i desitjar-vos molta sort a la fase comarcal que enguany serà a Teià. I ara, per acomiadar l'acte, us deixo amb l'alcalde que us dirà unes paraules. Moltes gràcies. Un cop hem arribat al final de l'acte, només ens queda agrair-vos la vostra participació. Dir-vos que seguiu perseverant amb l'escriptura i la lectura. Una eina que es farà una ciutat molt més culta, molt més amable i molt més coneixedora de dues eines fonamentals per la millora del nostre país. Moltes gràcies a tots, felicitats a totes les guanyadores i els guanyadors.